Respiració i llevant o les planes. Recorda, si viatges d'en peus, agafa't. Ja em va dir de ser el que seria, de la veritat. Primera parada, Ignasi Iglesias. Recordeu que heu de validar el títol de transport quan entreu al tramvia. Destinació, llevant o les planes. No recorda, si viatges d'en peus, agafa't. Primera parada, Cornellà Centre. Allà de metro línia 5 i rodalies R1 i R4. Recorda, si viatges d'en peus, agafa't.